aigua, àrids i ciment. Amb aquesta fórmula base, convertim la matèria inerta en elements de disseny. Amb ofici i cura, editem peces que transformen l'espai públic. De Barcelona al món, ajudem a generar nous espais públics de qualitat a través de l'arquitectura i el paisatge. Ho fem com a part de Cementos Molins, referent internacional en el sector de la construcció. Durant més de 135 anys hem omplert de vida la ciutat i fomentat trobades entre els ciutadans. Els nostres elements de seient, descans i reunió fan la ciutat més amable per tots els públics. Incorporem elements jugables de gran versatilitat perquè en gaudeixin des dels més petits fins als més grans. Creem paisatges dins la ciutat, pulmons de biodiversitat a través de les nostres jardineres i illes verdes. Fomentem una ciutat per tothom, amb màxim respecte per tot allò que ens envolta. A Escofet treballem en el desenvolupament de conceptes innovadors que abordin les necessitats del present i al mateix temps contribueixin a la creació d'un entorn més sostenible. Estem compromesos amb la construcció d'un futur millor per les pròximes generacions.